La Diputació de Barcelona ha presentat en el Congrés Smart City Expo World Congress 2018 els resultats de l'expedició de dades sobre els reptes del canvi climàtic que va fer el passat mes d'octubre. Sota el títol Els reptes del canvi climàtic, es tracta d'una jornada participativa en què persones amb perfils diversos col·laboren per trobar noves dades i incorporar nous indicadors sobre aquest fenomen. A la jornada hi van participar tres perfils multidisciplinars diferents. Per una banda, experts i tècnics en medi ambient i mitigació i adaptació al canvi climàtic. Per l'altra, daters, tècnics especialistes en dades obertes i govern obert. I el tercer perfil el formaven especialistes en anàlisi, tractament i visualització de dades. Lourdes Muñoz, codirectora d'Iniciativa Barcelona Open Data, explica la dinàmica de treball. S'acota un problema, s'explica uns objectius, s'organitza la gent per grups, obliguem a barrejar-se la gent i, per tant, creem equips que en principi, al principi del dia ni es coneixien ni havien treballat junts mai, que això té un repte però també té aportar noves mirades, i van generant unes dinàmiques a partir d'un objectiu més concret i es van generant una dinàmica en què van trobant dades, netejant-les, visualitzant-les. Els dateros o els visualitzadors no tenen per què saber de canvi climàtic, però la persona experta de grup pot dir bueno, és que això no és rellevant perquè ja ho diu aquesta altra dada. Aquesta barreja de persones van durant tot el dia treballant i arribant a les conclusions. També a través d'aquesta expedició de dades es va donar resposta a peticions concretes de caire social, com explica Míriam Romero, tècnica de l'Oficina de Canvi Climàtic i Sostenibilitat de la Diputació de Barcelona. Era treballar aspectes socials, sobretot relacionats amb dos vessants. La primera, la salut, buscar noves fonts de dades, saber de quina forma es podien fer correlacions entre el canvi climàtic i com afecta la salut. I després, en tema de pobresa energètica, que es diu, a nosaltres ens agrada més equitat energètica, sí? Que seria quina relació hi ha entre el grau, la meva disponibilitat econòmica, diguéssim, i els impactes que rebo del canvi climàtic. Això d'una banda. I de l'altra, un dels altres objectius que volíem assolir era millorar o adquirir noves fonts de dades també i veure quins càlculs podíem fer per millorar l'eina del cost de no actuar. Hi ha molt poques dades actualment, hi ha molts pocs estudis que en parlin i les dades que tenim fins ara són molt macro, dades macroeconòmiques, dades d'escala molt gran. I doncs volíem veure també que aquest fos un dels objectius. Així, els sis equips que formaven part de l'expedició van treballar, per exemple, la relació entre el canvi climàtic i la diagnosi mèdica o com el canvi climàtic ocasionarà pèrdues econòmiques de cara al turisme.